La Generalitat ha aprovat ja el nou pressupost per aquest any. Volem saber amb el diputat Jordi Riba, amb el diputat al Parlament, què suposa aquest nou pressupost per Igualada, Jordi? Per Igualada suposa una aportació important en forma d'inversions que podem concretar, a més de moltes altres, en tres aspectes fonamentals. En primer lloc, l'inici de les obres de soterrament de la línia de ferrocarrils a l'entrada per Igualada, a l'Avinguda Montserrat, i la reconversió d'aquest espai urbà. En segon lloc, també es preveu l'inici de les obres de modificació, de millora de l'Hospital d'Igualada, amb una aportació econòmica molt important. I en tercer lloc, també voldria destacar l'aportació econòmica que hi haurà per una nova fase de la política d'habitatge a la nostra ciutat, amb una promoció d'habitatge al carrer Cardenal Vives. Un pressupost que es tradueix en millores i en projectes que beneficiaran directament els ciutadans i ciutadanes d'Igualada. Feia 3 anys que la Generalitat tenia pressupost prorrogat i què suposa que una administració pugui tenir un pressupost? Bàsicament, tenir un pressupost és un instrument que permet convertir els compromisos en polítiques reals i concretes, passar a l'acció. I actualitzar-lo representa aportar al país una dosi important de certesa, de seguretat, de previsibilitat, per tant, de confiança en les institucions i en aquelles polítiques, en aquelles accions que aquest pressupost han de permetre portar a terme. Més de 49.000 milions d'euros que estan a disposició de la ciutadania en forma de serveis públics, més de 4.000 milions concretament en inversions que han de representar una transformació important del país, certesa, inversions, millora dels serveis públics i, en definitiva, un pressupost al servei de la ciutadania. Doncs Jordi, moltes gràcies després de mesos intensos de feina al Parlament per negociar i aprovar aquest pressupost i gràcies per treballar perquè Igualada tingui prioritats dins aquest pressupost de la Generalitat. Treballem per Igualada des d'Igualada i també des del Parlament.